Mama, m'ha quedat bonic. T'ha quedat preciós, carinyo. Esther, què t'ha passat? Res. No t'enfilis aquí al damunt, et pots caure i et pots fer mal. Pau i jo carinyo, ja carinyo, tornarem. sisplau. Pots anar, sisplau, a tocar l'ukelele a la teva habitació? No, vull. Vull estar amb tu. Carinyo, jo també vull estar amb tu, però escolta'm una cosa. Després ja llegirem una estoneta juntes. Farem una estoneta de lectura? No, vull jugar. On està el papa? El papa està treballant, carinyo, no tornarà fins al vespre. Jo tinc una pregunta. Hola? Em sentiu? No us veig. Algú m'està sentint? Mama! Pots reiniciar el router? Que si pots reiniciar el router, sisplau. No em funciona. No, m'està passant el mateix que l'última vegada i és que no hi ha manera. Sí, ja m'ha comentat que s'ha agafat l'alta. Sí, ara finalitzaré el nomenament. Clar, agafaré l'atur, sí, clar. Va, d'acord. Vinga, moltes gràcies. Adéu. Nomenament finalitzat i ara atur. Uf, tan pocs nomenaments hi ha hagut. A veure, ja ho sabíem que passaria això, ja ho dèiem nosaltres. I fins setembre no comptem en treballar. Bé, vaig a mirar la meva zona territorial quants nomenaments hi ha hagut. Va, sí, parlem, vinga. Només 2 nomenaments, no em sorprèn. Per sort, seguim vives. Això no quedarà així. Avui i l'any que ve la lluita continua.